L'actuació contra els 5 anarquistes de Barcelona es va fer amb una data molt assenyalada, el 15M. Crec que és possible que no fos casualitat. De fet, aquesta operació s'emmarca en una sèrie d'actuacions que s'estan produint els últims temps, actuacions que operen amb una lògica d'excepció pròpia d'un dret penal de l'enemic, no? D'un dret penal d'autor, on la ideologia, les característiques de la personalitat dels acusats tenen més rellevància que els fets pels quals se'ls acusen, no? I té a veure, òbviament, amb una creixent criminalització. La criminalització creix quan hi ha també un augment de la resistència, hi ha més resistència ciutadana, doncs, en un context de retallades com el que estem vivint. Per tant, no és estrany que a major resistència, a major criminalització. I, de fet, el 15M, aquestes operacions, moltes d'aquestes operacions, sembla que a propòsit de fons d'elles no sigui altra que la de crear por, no? De fet, el conseller Puig, en el seu dia, va dir que feia falta incentivar la por al sistema, que la gent havia perdut la por al sistema, i de fet, el 15M, segurament una de les seves victòries més importants és que la gent ara, a diferència d'aquests 30 anys d'anestèsia ciutadana després de la transició, no? Aquesta cultura de transició que es basava bàsicament en la despolitització, la cultura de la passivitat, no? Com si la política fos només pels polítics, doncs això s'ha anat trencant, no? Per això la gent té menys por que mai a sortir al carrer i a protestar. I d'això en som conscients, precisament, des del poder, i per això moltes d'aquestes operacions i moltes de les reformes anunciades, no? Com el Codi Penal, que és una autèntica declaració de guerra contra les moviments socials, té a veure amb aquesta necessitat com de tornar a reinstal·lar la por de la ciutadania, no? Així com els moviments d'alguna forma intenten, no? Els escratxes són un bon exemple, que la por canvi de costat, i ells d'alguna forma el que volen és que la por torni al costat dels ciutadans, no? Una de les mesures que es va decidir després de la penúltima vaga general per part del conseller Puig precisament va ser la del seguiment o monitoreig de les protestes a través de les xarxes. I de fet, el cas dels 5 anarquistes de Barcelona, la investigació comença a partir d'aquest fil. O sigui, comencen a ser investigats per els seus comentaris a Facebook i a partir d'ahir construeixen una suposada organització que a partir d'una interpretació més aviat arbitrària o extensiva del que és una organització armada. Una organització armada requereix una sèrie de requisits que al meu entendre no es donen en aquest cas. Però la qüestió és que el poder molts cops històricament, no? Necessita crear-se els seus enemics i quan no els té se'ls inventa. L'altra cosa és l'entrada i registre de la Trena Llibertària de Sabadell. Això sí, també. En aquest cas, resulta especialment greu l'entrada i registre que es fa a un Ateneu, que és l'Ateneu Llibertari de Sabadell, que és la seu d'una sèrie de moviments socials de Sabadell, com per exemple la PA, i es fa, jo crec, amb una intencionalitat aliena a la pròpia investigació. Es fa per intentar recabar informació sobre els moviments socials, perquè de fet en els interrogatoris d'aquestes persones en cap moment se'ls pregunta per l'Ateneu, i en cap moment surt cap informació en el transcurs de la investigació que justifiqui una entrada i registre en una seu com aquesta, no? I això ens fa sospitar que es fa amb una finalitat clara d'aconseguir, pues, saber com funcionen els moviments socials, qui forma part d'ells, no? Bueno, per d'alguna forma engrossar els seus fitxers policials, no? El precedent perillós d'aquest cas és que un jutge acordi una entrada i registre per unes sospites que generen per uns comentaris en les xarxes, en el Facebook. I perquè aparentment, inicialment, no hi havia molt més que això. Després, un cop hi entren, en els domicilis, ja hi troben altres coses, però el que motiva l'entrada i registre
és sobretot la qüestió d'uns comentaris que segons ells serien constitutius d'un altiment al terrorisme perquè es fan mostres de recolzament explícit a organitzacions com ETA i Grasa. Aquestes persones ara mateix estan sota el real, en règim d'aïllament, i tenen les comunicacions intervingudes. És a dir que tant les comunicacions telefòniques com les comunicacions a través de correu són supervisades pel centre penitenciari. I ara mateix el nostre objectiu és intentar aconseguir la seva posada en llibertat. I la causa està en marxa, la policia està intentant atribuir-li la seva participació en diferents delictes que s'haurien comès en el transcurs de l'última vaga general, en diferents manifestacions, inclús se'ls acusa d'estar amb els miners a Astúries i que ha participat en la resistència dels miners. En aquest cas ens trobem amb una dificultat afegida, que és la situació de precarietat econòmica en la que es troben tots ells. I et dones compte que no és el mateix ara que fa un temps, perquè els recursos, les capacitats de la gent per fer front a una situació d'aquestes característiques són minces. I, o sigui que en crisi, ser criminalitzat o represaliat en crisi és molt més difícil. Ja sigui per aconseguir els diners per poder pagar-te el tabac, perquè tots ells són fumadors, fins al tema del peculio, fins al tema de les defenses dels abogats, o sigui, que tot això se'n ressenteix i fa molt més difícil en general la situació d'aquestes 5 persones.